En aquesta ocasió us presento el meu últim llibre, El meu porquet i la fada de les dents. He creat aquesta història per explicar als nens què passa quan li cauen les dents. El meu porquet i la fada de les dents té com a protagonistes la Martina i la seva mascota, el porquet Bennett. A Bennett li cau la seva primera dent i espera amb il·lusió que la fada de les dents li deixi una moneda sota el coixí. Però en despertar el dia següent no hi ha la moneda. Davant d'aquest gravíssim problema, la Martina i els seus amics decideixen demanar-li ajuda a la fada de les dents. Però no és fàcil trobar-la. Per això han d'arribar al llunyà Castell Rossa, que és on viu la fada de les dents, amb la mare i les germanes. Després de moltes aventures, aconsegueixen arribar i són rebuts per una de les germanes de la fada de les dents, qui els condueix a les habitacions de la fada de les dents. A l'estada on són introduïts, esperen una estona fins que apareix la fada de les dents, a la qual li expliquen el greu problema que té Bennett. Després d'escoltar-los atentament, la fada de les dents promet donar-li una solució. Tots se'n van a casa a dormir. Però l'endemà, Bennett trobarà la moneda tan desitjada sota el coixí? Complirà la seva promesa a la fada de les dents? Si esteu interessats a conèixer què passa a la dent de Bennett, trobareu la història completa a l'enllaç que us deixo a la caixa de descripció.